Amb aquest informe de l'atur invisible, el que constatem des de l'UGT de Catalunya és que si ja teníem dubtes de les dades d'atur registrat, amb aquest informe ja tenim dubtes del tot i, per tant, posem fins i tot en qüestió les dades pròpiament de l'atur registrat. Perquè una de les conclusions que s'arriba és que la gent que es dona de baixa de l'atur registrat majoritàriament no és perquè s'hi ha trobat feina, sinó senzillament perquè ja s'ha deixat de renovar la seva demanda d'ocupació, sigui perquè senzillament ja no cobra cap tipus de prestació, sigui perquè ha marxat a l'estranger, o sigui perquè senzillament veu inútil estar en un registre de l'atur que no li serveix per trobar feina. De mitjana hi ha aproximadament unes 20.000 persones al mes que no renoven la seva demanda d'ocupació. Per tant, que són expulsades o són borrades del registre de l'atur. Si anem a desglosar-ho en el total, per tant, aquí hi sumem també la gent que està en situació de formació, com us deien abans, o en polítiques actives i a l'apartat d'altres, aquesta mitjana de 20.000 persones al mes ens puja a 27.000. Per tant, en el conjunt ens trobem en què de mitjana al mes a Catalunya 27.000 persones deixen de comptabilitzar l'atur registrat i que això suposa un 42,30% del total de persones que han sortit de l'atur. Amb això nosaltres arribem a la conclusió que les dades d'atur registrat que ens diu la Generalitat cada final de mes, en el millor dels casos, són un 40% falses. Nosaltres plantegem a la Generalitat de Catalunya si vol o que deixi d'utilitzar aquestes dades o que veritablement creï la columna de la gent que deixa de renovar la demanda d'ocupació però que continuï comptant-se estadísticament, encara que el Ministeri no ho vulgui fer, perquè diguin que és competència del Ministeri, que la Generalitat ho faci per tindre una aproximació més real. Si no, senzillament, que deixem d'utilitzar aquestes dades perquè aquestes dades el que fan és manipular l'opinió pública. Donar unes dades que són totalment esbiaixades, volguem donar un missatge de creació d'ocupació i de reducció de l'atur quan resulta que s'està cronificant l'atur, que l'atur és cada cop de més llarga durada, que la gent té més dificultats per trobar feina i que en el millor dels casos, si troba la feina, la troba en una situació de precarietat, cal més que ens acostem a la realitat de l'anàlisi, perquè si fem una anàlisi amb dades reals podrem fer veritablement unes polítiques econòmiques que siguin millors i que puguin ajudar.